Dia radiant, assolellat, atemperat. A casa m'han enviat a passeig i els he fet cas. I és per això que he vingut a descobrir aquest indret. És una àrea natural que es pot seguir en aquests corriols i que connecta tot just començant per aquí el Parc del Calamot als municipis de Gavà i Castelldefels. Podria ser un simple bosquet, però la rellevància ecològica és enorme, perquè és l'únic corredor biològic que existeix entre dues zones protegides. Ja hem parlat del que vol dir la protecció en aquest país del pa amb tomàquet, l'hauríem de millorar, però ara per ara i contemplant la situació acceptarem porc com a animal de companyia. Aquests espais d'immens valor incalculable que són el Parc del Garraf i el Delta del Llobregat no són només nuclis aïllats que funcionin com meres gàbies, sinó que acullen un trànsit d'animals entre una i altra, espècies com aquestes, o bé aquestes. Necessiten circular per aquests camins que resten lluny de la intervenció dels humans. Aquesta és la grandesa i la importància que posseeixen els diversos corredors de fauna i que hauria de revisar el departament corresponent. Transició ecològica. Si mires al final de la Conselleria d'Habitatge, tires al fons de tot, 5 minuts caminant, i al final, a la dreta, trenques per un passadís estret i veuràs 3 bifurcacions. La cinquena, a mà esquerra, entra una petita estança molt menuda. Hi ha 3 portes si no comptes el lavabo. La del centre, la número 21, et durà una habitació, sols 10 metres quadrats. Entre dilluns i dijous, de 8 a 1, hi trobaràs a 2 persones que s'encarreguen del tema, si no és que estan esmorzant, mirant el Facebook o de baixa laboral. M'havien dit que aquest entorn valia la pena i he anat en bicicleta, tot creuant el Llobregat. L'Ajuntament de Gavà defensa el medi natural, molt clarament, i en un fullet informatiu que m'he guardat s'hi pot llegir nítidament que en aquesta àrea s'hi farà una actuació que textualment permetrà al municipi de Gavà d'avançar cap a un model de ciutat sostenible mitjançant la implementació de tècniques innovadores de gestió de l'aigua, assegurant la preservació d'espècies i de recursos locals, la renaturalització de les rieres i garantint una gestió forestal sostenible. M'emociono! Voleu dir que ens mereixem uns governants tan admirables? Oh, quina masia! Patrimoni cultural de la ciutat, sí senyor! I quins paisatges! Mira, mira! I quines excavadores! Però un moment, excavadores? Protecció? Naturalment? És ben clar que això no quadra i no cal anar-me'n a les tombes de Venècia per desxifrar cap misteri. Han tallat aquest estiu amb traïció i alevosía 80 arbres al turó del Calamot i sols es tracta de l'inici. M'ha vingut un atac d'ira i he pujat fins dalt del cim. He intentat d'encadenar-m'hi com protesta, però veient el meu entorn crec que és millor de deslligar-me, acabaria passant gana. Però és que a més, i per fortuna, he comprovat que ja hi ha gent que fa 5 anys que es manifesta per frenar aquest atemptat. Un altre més contra matolls, arbres i fauna. La rondalla, que és basada totalment en fets reals i que us explico, és la del Pla de Ponent. Disbarat immobiliari que en plena era de l'Agenda 2030 vol construir 4.896 habitatges en una àrea de 187 hectàrees de boscos i de cultius entre Gavà i Castelldefels. Tot deriva del Pla General Metropolità, que és tan famós, de 1976, ja n'hem sentit molt a parlar. Als inicis dels 80 va produir-se una primera temptativa per construir-hi un camp de golf imprescindible dintre del Pla de Carat. Després d'intents successius, l'any 2006 es va aprovar l'actual projecte per passar a urbanitzar aquest entorn entre el grup Vèrtic, Societat Immobiliària i el Noble Ajuntament. Un programa que es va encallar almenys un temps arran de la crisi econòmica del 2008, que encara dura. Però l'any 2019, un altre grup immobiliari que opera des de Madrid i Luxemburg, l'internacional Kronos Homes, nivell de Champions, que al seu web publica això, ho heu llegit bé, va adquirir la major part d'aquests terrenys i va signar amb el consistori reactivar el Pla de Ponent. L'oposició ha estat ben ferma i fins ara s'han tallat sols 80 arbres, potser per dissimular, però tot segueix i està en procés. L'Ajuntament de Gavà, comandat per Gemma Badia, reelegida just fa un any, sembla que té ara molta pressa per lucrar-se i per construir aquest nou entorn per al ciment que donarà molts beneficis, però que es ven amb l'aparença, sempre verda, de fer nous equipaments com un nou CAP que es pot alçar en altres terrenys o una estació ferroviària que és a poc més d'1 quilòmetre de les que ja hi ha actualment. La maniobra és il·legal, vulnera no un ni dos, 16 preceptes de la Llei d'Urbanisme de Catalunya. O de la Llei Forestal Catalana, entre els quals construir en pendents que superen el 20%, no valorar l'enorme risc d'inundació, no preservar terrenys amb valors naturals o no complir l'obligació d'incloure en sòl no urbanitzable els boscos i altres espais forestals. Aturem el Pla de Ponent, l'associació que té la pròxima trobada per cridar contra aquest nyap desorbitat a l'1 d'octubre a la rotonda del Mil·lenni, fa 2 anys va presentar ja una protesta,
un contenciós administratiu, el recurs vàlid per denunciar accions opaques de diferents institucions que és en procés. I el dia 9 de setembre va presentar al·legacions per la maniobra consentida en el ple de l'Ajuntament del passat 27 de juny. Consta d'accelerar els tràmits i permetre contractar més àgilment obres privades amb una nova entitat molt més veloç i sempre al marge d'un control molt més estret. Els promotors del projecte, que fins que no construeixin no tindran drets adquirits de propietat, argumenten que és totalment necessari per cobrir de forma urgent el creixement de població. Però mirant des del cens, que va augmentat en uns 10 anys només en 600 habitants, i a les cases que es faran n'hi caben més de 12.000. La inundació de ciment, un altre més a la comarca i als països catalans sota promeses de reduir l'escalfament i restaurar espais naturals, provocarà impactes molt greus. Tala de 12.439 arbres, destrucció de 5 quilòmetres de vials que esdevindran més carreteres i carrers, 773.000 metres quadrats d'àrea d'asfalt, assolament de 40 hectàrees de diferents camps de cultiu, augment de 7.500 cotxes, extracció des dels aqüífers i altres fonts, i emissions aproximades de 450.000 tones de diòxid de carboni. Menú ideal per a complir la nova llei de restauració de la natura, la llei de canvi climàtic, la llei d'espais naturals, la normativa estatal per la transició energètica o la de patrimoni natural i biodiversitat, entre altres. En total, 446 pàgines de text innecessari. Podeu comptar-les. A un mínim de 1.000 còpies per fer veure que ho llegeixen o ho arxiven els diversos diputats, resulten en total 2.007 quilos de CO2 equivalent. Si deixem d'imprimir lleis que no serveixen, ja ho veureu, hi haurà més marge per aixecar nous xalets. Me'n vaig a Cronos. El senyor Enterramorts ens va prometre en la seva investidura llibertat, prosperitat i igualtat pels catalans. Aviam si és que ni que sigui, encara em toca algun traster. Vaig tirant. Per cert, heu trobat el Departament de Transició Ecològica? Jo encara l'estic buscant. Transició! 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 Transició!